Palau Solità i Plegamans tenim moltíssimes masies i una de les més importants i de les més antigues és la masia de Can Falguera, que és una masia del segle XIV que va estar durant molts anys, molts segles, doncs, amb un ús doncs, de masia, no? Una de les masies més importants i doncs, en aquest cas doncs, amb pagesia i hi havia doncs, molta activitat en aquesta zona. Amb els anys, aproximadament sobre l'any 1900 o així, la masia va fer un canvi, és quan apareix la nova façana, que és més modernista, que hi havia molta influència modernista aquí en el municipi, i després, a partir d'aquesta etapa, la masia cau en mans dels masovers i va quedant en decadència, no? Va quedant en un estat molt complicat i al llarg del segle XX doncs, la masia es va deteriorant i no és fins a l'any 2009 que ja està pràcticament en un estat doncs, de ruïna absoluta, que l'Ajuntament va demanar una subvenció al Ministeri, en aquest cas de Cultura. Se li van donar, es va demanar una subvenció molt important, de la qual es va ser adjudicada una part importantíssima i van començar les obres de rehabilitació que es van anar fent en diferents fases. Es va aprovar per unanimitat doncs, que es licités a l'ús d'aquesta masia, però per projectes culturals. I va ser en aquest mandat quan vam licitar-ho i tenim la sort doncs, que se'ns va presentar un projecte molt, molt potent pel municipi, que és el MIT, el Museu Internacional del Titanic, Teia de les mans de la Teia Moner i del seu equip, i ara mateix doncs, ja des de l'any passat ja vam fer la inauguració aquesta tardor, però des de l'any passat doncs, ja tenim aquest museu en el nostre municipi, que és molt important i que ens aportarà molt tant al municipi i a la masia, no? Al final, que un element patrimonial com una masia d'aquestes característiques estigui en ús, doncs ens ajuda a tenir-la molt millor conservada i que hi hagi doncs, més visites i es conegui més en el municipi.